Molt bé. Bon dia. Estem aquí al Departament d'Ensenyament a Via Augusta. Hem fet una concentració, anem a fer una concentració per aturar, perquè reculessin amb el tema de l'FP dual. Està organitzat per la plataforma de Defensem l'FP, que s'han organitzat molts professorat de diverses famílies de l'FP, i després de diverses accions, després de reunir-nos moltes vegades, amb una pressió contundent, finalment el Departament d'Educació ha dit que atura aquesta resolució, que recula, i ho hem aconseguit amb lluita i amb insistència. Ara mateix diu que negociarà per veure com la vol posar en marxa, però nosaltres creiem que la lluita és l'únic camí i que continuem, que seguim, però que hem d'estar organitzats i que no podem parar, que sense lluita no estaríem on estem ara i no aconseguiríem el que ara mateix tenim. Llavors hem de ser conscients que ens hem d'organitzar, estar junts i anar pel que és just per la majoria de gent.